¿Qué es un terrorista? Un terrorista planifica un acte abans de dur-lo a terme. Un terrorista, de vegades, fot gent innocent. Un terrorista fa actes que criden l'atenció dels mitjans de comunicació. El terrorista empra armes i violència per inocular la por. Això, però, és una pel·lícula. Malauradament, ha hagut a la vida real. Un terrorista planifica un acte abans de dur-lo a terme. El terrorista empra armes i violència per inocular la por. Un terrorista fa actes que criden l'atenció dels mitjans de comunicació. Un terrorista, de vegades, fot gent innocent. Però hi ha més persones que empren el model del terrorista? Al projecte de fi de màster publicat el 2009 per David Piqué i Bataller, que arriba a ser comissari superior de coordinació territorial dels Mossos d'Esquadra i que parla de com combatre el moviment Ocupa mitjançant el cos policial, hi trobem algunes frases força interessants. La replega d'informació o l'espionatge és essencial. L'escorcoll es farà malament i amb tracte humiliant per encendre'ls la sang. La violència entre els policies i els manifestants comença, es personalitza i es descontrola. És el que es vol. L'escampada no n'és pas voluntària, és a colp de defensa, garrot, i qualsevol rebrot de resistència serà respost amb força, contundència i detencions massives. Un terrorista planifica un acte abans de dur-lo a terme. Un terrorista fa actes que criden l'atenció dels mitjans de comunicació. Un terrorista, de vegades, fot gent innocent. El terrorista empra armes i violència per inocular la por. Tengo miedo de la policía que entran ahí en mi casa. Digo, la verdad, ya tengo miedo que la policía me mate, tengo mucho miedo ya. Ahora donde me ve la policía me pilla, me pega, pero me pega. Coherentemente, y esto está en el expediente, por miedo a la policía. Por miedo lo dice con todas las letras. Pero... El terrorista s'amaga en l'anonimat. ¡Tranquilo, colega! ¿Qué haces?